Benvinguts i benvingudes a una nova entrevista política. Aquesta setmana tenim amb nosaltres a Jofre Serret, portaveu de Junts per Catalunya, malgrat ens mou. Benvingut. Hola, moltes gràcies. Gràcies a vostè per ser amb nosaltres en la darrera entrevista que li fem en aquesta temporada. Una entrevista que serveix per fer balanç d'aquests 2 anys de mandat. Com hi arribem? Arribem a la meitat d'un mandat que podem dir que ha estat molt mogut, primer per un temporal Glòria, a continuació d'una pandèmia que ha afectat arreu del món i, per tant, dos condicionants que han afectat també en el pla d'acció municipal. Un primer pla d'acció municipal que vam aprovar com a govern, però, evidentment, com dic, molt condicionat per aquella calendarització que tots els partits polítics ens presentem a les eleccions pensant en 4 anys de mandat que, com dic, s'ha vist molt i molt afectat. Ara bé, això no vol dir que no fem un balanç positiu, evidentment. Malauradament, doncs, hi ha coses que no els podem condicionar amb un balanç positiu perquè hem de recordar que aquesta pandèmia s'ha emportat a molts malgratencs i malgratenques, qui volem posar tota la memòria i tot el pensament amb ells i amb les famílies que han tingut aquesta pèrdua per part de la Covid. Al marge d'això, doncs, com dic, la valoració d'aquests 2 anys de mandat és molt positiva pel que fa a la cohesió de l'equip de govern. Treballem molt còmodament i, a més, amb una bona entesa amb tots aquells projectes de futur i, per tant, també ha quedat demostrat com en la majoria de temes que són capdavanters per al nostre municipi també ha rebut el suport de grups de l'oposició i, per tant, això vol dir que les coses s'estan fent ben fetes. Evidentment, tothom voldria uns ritmes de treball segurament diferents, però, com dic, també s'han vist molt marcades per aquesta pandèmia i, per tant, ens ha permès treballar algunes coses que no hauríem pogut treballar al mateix ritme, però també n'hi ha d'altres que ara haurem de posar fil a l'agulla per poder desencallar i veure com van sortint, com són, per exemple, les inversions. Parlem de projectes, precisament. Durant aquests 2 anys, tot i la pandèmia, tot i el temporal Glòria, què és per vostè el més important o de les actuacions més importants que sí s'han pogut dur a terme? Bé, hem pogut anar reordenant serveis, sobretot i centrat en les persones, que era un dels projectes que portàvem Junts per Catalunya, malgrat ens mou. Vam dir des del primer dia que les nostres polítiques anirien sempre centrades en l'àmbit de les persones i és evident que s'han creat línies d'actuació de subvencions mai vistes anteriorment, com eren les ajudes pel lloguer en situacions de gran vulnerabilitat, en situació de la Covid. S'han destinat recursos econòmics al màxim, com mai cap altre govern havia destinat tants recursos econòmics en el sector de les persones i, per tant, també actuar d'una forma molt ràpida, amb la creació també de nous llocs de treball de forma permanent, com és una educadora social més en l'àrea de serveis socials, creant serveis com el servei socioeducatiu diürn que es va inaugurar aquest mes de desembre i que costava molt que fos una realitat, avui dia ja ho és. Per tant, activar en polítiques socials, en polítiques educatives i en polítiques culturals. Al marge d'aquestes polítiques, doncs, també estem treballant amb nous projectes com el del nou teatre per també donar i dotar més cultura en el nostre municipi i, per altra banda, també no oblidar de rehabilitar aquells equipaments que ja són actuals, o sigui, que ja existeixen actualment en el municipi però que requereixen d'una actuació important, com podria ser el Centre Cultural, la nova ubicació d'Ona Malgrat, que permetrà també una comunicació més directa i més accessibilitat a la ciutadania, entre d'altres coses, com també rehabilitacions de la piscina municipal de l'Avinguda Tarragona, la reforma de les pistes d'atletisme i abarcar també en la línia d'objectius a nivell esportiu, però també amb la planificació urbanística, la preservació de la natura en el camp, com podria ser el delta de la Tordera, buscant aquesta reserva natural parcial, també potenciant els sectors econòmics, hoteler i en aquest cas de càmping, per poder dotar tots els serveis necessaris perquè mantinguem aquest certificat de turisme familiar, però que també podem buscar altres públics, com podria ser a l'esportiu, amb la mostra d'aquest nou campionat de vòlei platja, amb una col·laboració público-privada. Per nosaltres creiem que és molt important treballar conjuntament amb ells i també sense oblidar que estem treballant amb aquesta protecció de les mines de Can Palomeres, que continua aquest treball, com també amb el famós PP7, que en
allà doncs, també hi ha un impuls de creixement tant econòmic com d'habitatge com d'expansió del nostre municipi. En aquest cas, el cas del PP7, es podrà desenvolupar en aquest mandat? Esperem que així sigui. De fet, aquest mes de juliol encara no va a plenari perquè just aquest mes de juliol va a la Comissió d'Urbanisme. Per tant, molt aviat veurem com en el proper plenari, potser el d'agost no, però sí el de setembre, va desencadenant-se ja un tema que havia quedat una mica aturat, no per l'Ajuntament, sinó per les administracions superiors. És el que li anava a dir, aquest tema havia quedat aturat, no? I què és el que ho fa tirar endavant ara? Bé, el procediment ha d'anar seguint. Des de l'Ajuntament hem continuat apretant perquè fessin la devolució d'aquells informes pertinents que han de fer tant l'ACA, la Comissió d'Urbanisme, Generalitat, etc. Ara ja hi són. Un cop aprovats hi haurà el retorn, haurà de passar pel plenari i podrem desenvolupar també aquest projecte que, recordem, anava una mica condicionat a l'alliberació dels peatges de la C32 perquè a partir del 31 d'agost d'aquest any recordem que ja no hi haurà peatges en l'autopista i per tant també hi haurà una alliberació de la Nacional 2. Què comportarà per Malgrat de Mar aquest projecte? Aquest era un projecte, si recorden, ambiciós, primer de tot perquè dotava d'una nova entrada al municipi, fer d'un municipi encara més obert en aquesta banda de muntanya que estaven molt tancats i recordem que hi havia una ampliació de la zona comercial, per tant també permetrà una afluència en el nostre municipi de gent que vingui a veure'ns, que vingui a comprar, no només en aquest sector, sinó una nova entrada directa cap al centre de la població que connectarà amb la zona turística i amb la zona del centre de la població. Què n'espera d'aquests 2 anys que queden de mandat? Bé, doncs, com deia, esperem posar fil a l'agulla per veure ja com aquests projectes es van desenvolupant, com anem cosint Malgrat i com també es creen nous parcs de dotació social, com són els parcs d'habitatge, que si recorden també els tenim sobre la taula, és un projecte que ha d'acabar de construir i esperem que els puguem veure com a realitat abans que acabi aquest mandat, com també el projecte del tram 0, que era una reivindicació històrica del nostre municipi, que tenim sobre la taula i que ha de començar abans que acabi aquest mandat, i continuar treballant amb aquesta bona sintonia amb l'equip de govern i amb la resta de membres del consistori. Aprofitem que avui el tenim aquí per parlar de la Comissió de Seguretat de la Covid. Ja s'ha constituït, per què ha de servir? Aquesta és una comissió que s'està creant en tots els municipis. De fet, alguns municipis ja la tenien creada i vol dir que aquells que la van crear d'urgència, mala senyal, perquè volia dir que tenien una situació complexa. Malgrat és dels darrers municipis que la creem en un moment on el turisme esperem que hi hagi una bona afluència i, per tant, un dels objectius d'aquesta comissió és anar fent el seguiment per a aquelles persones que vinguin de fora de Catalunya. També ha de servir per planificar el nou curs escolar, tenir un bon seguiment de les noves restriccions que vagi marcant el Procicat i continuar tenint una comunicació fluida amb el que seria CatSalut i amb la direcció del Centre d'Atenció Primària de Malgrat, que aquesta és una comunicació constant i crec que ha quedat més que demostrat amb l'espai que s'ha cedit per la vacunació, que tenim molt bona entesa. I, per altra banda, també posar-nos al dia de les dades, unes dades que ahir la Conselleria de Salut ens felicitava perquè, malgrat ha mantingut una línia molt planera, potser a l'inici de la pandèmia podia semblar que era un dels municipis amb més contagis i no ha estat així. Ens van felicitar per com s'havia anat portant tot, com havíem mantingut aquesta estabilitat i com havíem sigut capaços també de prendre decisions que potser per la població no va ser acabada d'entesa, com va ser la suspensió de la festa major, que després, a partir de setembre, vam veure com el mateix Procicat suspenia totes les festes majors de Catalunya. Va ser una mesura que no va ser agradable per nosaltres, però que van permetre que tinguéssim aquestes dades durant tot aquest temps. I a partir d'ara, anar fent aquesta desescalada amb molta consciència, evidentment, no oblidem que la Covid continua existint, que va disminuint gràcies també a aquestes campanyes de vacunació massiva i anar-nos retrobant en tots aquests espais lliures de cultura
que com hem vist també tenim una agenda d'activitats replena, que tant les regidories de cultura, d'esports, d'igualtat, gent gran, totes elles doncs han omplert d'aquesta manera, i esperem també trobar-nos amb els magretencs i magretenques a la festa major, ara sí, de Sant Roc, que esperem trobar-nos i gaudir com fem sempre tots els magretencs i magretenques. I tant que sí, moltíssimes gràcies, Jofre Serret, portaveu de Junts per Catalunya Malgrat ens mou, per ser avui amb nosaltres. Acomiadem aquesta temporada, que passi un molt bon estiu. Moltes gràcies a vosaltres i a tothom que segueix aquest programa.